encara en el meu àmbit professional i laboral. Mentre al País Valencià encara hi ha uns 40.000 alumnes que no poden estudiar en la seva llengua, el valencià, perquè el govern del senyor Francisco Camps no inverteix suficientment, a l'altra banda de l'Ebre, el govern colonial de Madrid pretén fer retrocedir els avanços socials i educatius que s'han aconseguit per a la mateixa llengua. No, senyors, no. El que no vau aconseguir amb decret de 90, amb el reguitzell de lleis i ordenances del segle XIX i amb una dictadura genocida de 40 anys, tampoc ho aconseguireu amb unes lleis promogudes per tribunals pseudodemocràtics que continuen estant controlats pels mateixos personatges sinistres d'abans de l'any 75. En nom de la llibertat individual, que els pares trien la llengua per a l'educació dels seus fills, s'intenta acabar amb els drets col·lectius i nacionals dels catalans. La cantarella democraticoide de partits com Ciudadanos, Partit Popular i d'altres elements d'extrema dreta del mateix nivell intel·lectual no poden servir de coartada per al retrocés de la que hauria de ser, si fos un país normal, l'única llengua oficial als països catalans. Defensaran aquests mateixos nacionalistes espanyols el dret a que els pares d'origen xinès, magrebí, romanès, polonès, pakistanès o indi també tinguin dret a decidir la llengua en la que han d'estudiar els seus fills? Perquè en realitat aquí és on rau la qüestió, en la territorialitat d'allò que el senyor del Tribunal Suprem considera que és el seu país. I aquí és on cal que ens comencem a posar forts, d'una vegada per totes, els ciutadans d'aquesta nació. Senyors i senyores, això no és ni França ni Espanya, i per tant, les seves lleis no tenen cap mena de validesa sobre nosaltres. El dia a dia demostra cada vegada més clarament que l'única sortida per a aquest país mediterrani, si és que vol sobreviure realment, passa per la independència. Sense això, no hi ha res a fer. La política de peix al cove de Convergència i Unió, les polítiques antivalencianes del PP i la manca d'oposició, o la convivència amb les institucions espanyoles del poder de les illes, són el càncer que ens pot matar com a poble. Cal despertar i reaccionar ja. La insubmissió a les seves lleis ha de ser un primer pas en aquest procés cap a la llibertat plena de la nació catalana. Jo ho tinc clar i ho torno a repetir. No acataré cap mena d'imposició lingüística espanyola en la meva feina diària. Senyors del Tribunal Suprem, ja poden enviar la Guàrdia Civil a l'Institut on treballen.